des de la UGT, des del sindicalisme, tant de la UGT com de Comissions Obreres, doncs, tenim un compromís amb la gent que mantindrem, de mobilització, de lluita, i la lluita doncs, té també la vessant política, per tal de que tot allò que se'ns ha tret durant aquests anys de crisi ens sigui retornat. El que hem constatat no és només la situació actual, sinó que també li he demanat que ens aporti, la Unió General de Treballadors, la UGT, ens aporti idees, propostes en el programa electoral. En primer lloc, per recuperar els drets que durant aquests mesos amb el govern de Catalunya i d'Espanya, del Partit Popular i Convergència i Unió, els drets que durant aquests mesos han estat retallats. Per tant, hem de recuperar aquests drets. Nosaltres portarem en el programa electoral la recuperació d'aquests drets. Portarem en el programa electoral aquelles aportacions, aquelles idees, aquelles propostes que es puguin fer des de la UGT i també d'altres entitats i d'altres sindicats, perquè aquest programa sigui realment no només la constatació del que està passant, sinó especialment sigui allò que nosaltres volem, d'acord amb les entitats socials econòmiques del país, el que nosaltres volem per Catalunya. En aquests moments el que estem treballant és molt seriament amb una convocatòria d'àmbit europeu. Encara la data doncs, està per fixar. Aquesta que ha sortit doncs, té una relació directa amb una decisió que ha pres la Confederació General del Treball de Portugal, però en aquests moments jo crec que la Confederació Europea de Sindicats està doncs, esmerçant esforços per tal de que poder fer una convocatòria ampla i en aquest sentit hi ha un bé comú conjunt al que els sindicats catalans no renunciarem i això és indiferent de si està dins de la campanya, està fora de la campanya. Torno a dir perquè no és fàcil poder trobar una data doncs, amb tants treballadors convocats en més d'un país pel mig doncs, que puguem salvar-lo tot.